Amb més de 29.000 habitants, Xàtiva és una ciutat clau en l'interior valencià. Ben comunicada i amb un dinamisme econòmic important, la nostra ciutat és atractiva per a empreses i institucions. Només mitja hora ens separa de València i poc més de 3 hores de Madrid i Barcelona. Xàtiva té un potencial enorme en el sector turístic. Pot arribar a ser un referent turístic i cultural, la capital valenciana del turisme d'interior. Però el més important de Xàtiva és la seva gent. Una ciutat d'emprenedors, de gent creativa que lluita dia a dia pel treball ben fet, per prestar un bon servei. Gent orgullosa del seu passat, que està disposada a construir un gran futur. Gent que viu la ciutat, que l'estima. Xàtiva ha perdut la possibilitat de transformar-se els darrers anys, en època d'un fort dinamisme econòmic. A més d'un endeutament públic immens, el llegat que deixa el PP després de 16 anys de govern és contundent. Més de 3.000 persones sense feina, molta especulació urbanística i cap oportunitat per als joves. Només grans projectes, la majoria inacabats, que estarem pagant durant molts anys. I cap guarderia, cap millora en el casc antic, cap iniciativa per crear feina. Hi ha moltes coses que canviar. Hi ha un estil diferent. Els socialistes de Xàtiva han conformat una candidatura amb gent que estima la nostra ciutat, que està disposada a treballar per les coses que creu. Un equip de gent com tu, que té les mateixes preocupacions i esperances que tu. Un grup de persones que creuen en el futur, en les immenses possibilitats de la nostra ciutat. Xàtiva no sols necessita noves instal·lacions esportives, sinó també una millor gestió esportiva. Per això nosaltres, a més de construir una piscina coberta i un centre d'alt rendiment, crearem una fundació esportiva que amb associacions i clubs elabora un projecte esportiu per a la nostra ciutat. Els joves de Xàtiva han de tindre garantitzat el seu futur a la nostra ciutat. Treballar, viure i tindre fills mai més serà un problema. Per això, els socialistes elaborarem un pla contra l'atur juvenil i també facilitarem l'accés a la vivenda mitjançant ajudes al lloguer, a la compra i a la rehabilitació de la mateixa. A més, construirem 2 guarderies municipals públiques, perquè la gent jove és la nostra prioritat. Portarem a terme un urbanisme sostingut, respectuós en el medi ambient i protegirem i potenciarem el nostre patrimoni cultural. Crearem l'oficina del sòl i de l'habitatge per a facilitar la rehabilitació de les cases del casc antic. Reduirem les places d'aparcament en la zona blava, limitant-les a la zona comercial. Tot això ho farem perquè el nostre compromís és millorar la qualitat de vida de ciutadans. La nostra ciutat necessita un comerç actiu i dinàmic i un turisme de major qualitat. Per això, nosaltres crearem el Pla de Reactivació i Expansió Comercial i crearem un centre comercial a Guard al casc antic. Els aparcaments públics seran gratuïts. Constituirem el Patronat Local de Turisme. Volem que la teva opinió compte a l'hora de prendre decisions i que els serveis municipals arriben a tot el poble. Per això, crearem el Consell General de la ciutat, al que consultarem per elaborar els pressupostos municipals i dotarem els barris de centres cívics, amb sales d'estudi, biblioteques i ordinadors connectats a internet. El nostre Ajuntament sempre estarem al costat de qui més es necessita, els dependents. Per això garantirem l'aplicació del 100% de la llei de dependència i l'accés a les prestacions socials. A més, construirem el centre de dia per als discapacitats i un nou edifici per al Col·legi del Pla de la Mesquita. En Xàtiva s'han de crear llocs de treball, reduir els impostos, facilitar la instal·lació de noves empreses. Per això, nosaltres crearem un parc tecnològic i empresarial, congelarem l'impost de contribució urbana i facilitarem la instal·lació de noves empreses. Perquè sense empreses no hi ha feina. El nostre compromís és crear 1.000 llocs de treball durant la legislatura. El proper 22 de maig em presento a les eleccions de la mà dels socialistes. Vull ser l'alcalde de Xàtiva, vull ser l'alcalde de la meva ciutat i vull ser-ho perquè crec que les coses s'han de fer d'una manera diferent, perquè crec que és absolutament imprescindible que acabem amb la divisió, amb la crispació i amb l'insult
al que té tan acostumats l'actual govern, el govern del Partit Popular. Crec que Xàtiva necessita un estil diferent de govern. Necessitem un alcalde que escolte els seus veïns, que escolte els seus problemes. Necessitem un alcalde que treballe 24 hores al dia per la ciutat i per la solució dels seus problemes. Crec que és el moment de donar resposta a aquells problemes que té la nostra ciutat, com són l'atur, com és la falta d'oportunitats per als joves, la degradació del casc antic, l'increment indiscriminat dels impostos i, com no, l'enfonsament del nostre comerç i de la nostra indústria. Tots ells són problemes que només de la mà dels socialistes, només de la mà de les polítiques de progrés que nosaltres proposem, tenen avui solució. Ha arribat el moment de que tots aquells que estimem Xàtiva, tots aquells que estimem la nostra ciutat, ens unim i diguem ben alt i ben clar que és l'hora del canvi, que ja n'hi ha prou. Jo vull ser l'alcalde de Xàtiva i m'agradaria que d'ací al 22 de maig em deixares convèncer que el nostre programa és també el teu. Si tu vols, junts podem fer realitat el somni d'una Xàtiva millor.